Giselle, benvinguda i gràcies per ser aquesta tarda aquí. És un honor que ens acompanyi i més, com deia la regidora, en una biblioteca pública on compartim l'interès per la lectura i en aquest cas també l'admiració per vostè, per l'autora. Ja sé que sempre diu que no vol ni busca l'admiració, però això no es tria i vostè la mereix i molt. Li confesso que per la meva feina em dedico a fer entrevistes i n'he fet unes quantes, però avui estic una mica nerviosa per estar davant de vostè. És algú que ha aconseguit el que es va proposar i és que la vergonya hagi canviat de bàndol. Les dones, i confio que no només nosaltres, li agraïm de tot cor. Probablement avui, aquesta tarda, li faci preguntes que ja ha respost en diferents converses arran de la publicació del llibre, però crec que donada l'expectació evident que ha provocat aquest acte, val la pena que en tornem a parlar. Aprofito per agrair a les editorials Lumen i Ara Llibres que hagin publicat el llibre en castellà i en català. És una obra que ha estat traduïda a més de 20 llengües i per tant això demostra l'interès que ha despertat. Si li sembla, Giselle, comencem. El primer de tot que li volia preguntar és quan decideix vostè que vol escriure aquest llibre i per què tria el títol d'Un himne a la vida? En primer lloc, voldria donar-vos les gràcies per haver-me convidat en aquest lloc tan bonic i espero poder respondre a totes les vostres preguntes. Jo no pensava que el meu llibre, de fet, al principi no havia previst en absolut escriure un llibre perquè em preguntava què podia explicar jo. I després, donant-hi voltes, em vaig dir que aquest llibre, esclar, podia ser útil i que la meva història, sobretot, podia servir als altres. Es tractava d'explicar com mitjançant moments difícils de la vida es pot aconseguir tornar-se a aixecar. Això és sobretot el que he volgut escriure en aquest llibre, transmetre un missatge d'esperança i de resiliència i explicar com m'he pogut reconstruir després d'aquest camp de ruïnes. Parlem ja del contingut del llibre. Vostè feia 50 anys, mitja vida, que vivia amb el que era el seu marit. Un home que vostè defineix en el llibre com a metòdic i ordenat. Un espòs que vostè veia com a considerat. És a dir, Giselle, vostè no tenia cap sospita del que seria capaç de fer-li el senyor Pelicot, que és com vostè ens ha demanat que el definim. Sí, avui dic senyor Pelicot, esclar, perquè ara he posat distància respecte d'aquest individu que m'ha fet molt de mal i que ha destruït la meva vida, però és cert que fins aquell 2 de novembre de 2020 no vaig poder imaginar ni per un segon el que descobriria quan em va convocar a la comissaria de Carpentres. Jo havia conegut el senyor Pelicot molt jove, teníem 19 anys, ens vam enamorar bojament l'un de l'altre i pensava, bé, ell havia tingut una infància molt difícil, amb un pare tirànic i autoritari, jo també havia viscut moments difícils en la meva joventut, vaig perdre la meva mare molt jove, vaig veure el meu pare devastat pel dolor i també el meu germà, per tant vaig haver de suportar molta càrrega mental des de molt jove. Potser això és el que més endavant m'ha donat la força per afrontar l'adversitat. I quan passes 50 anys de vida amb un home que creus, bé, que jo creia que era un home considerat, bondadós, amable, bon pare de família, bon avi, no pots imaginar ni per un segon l'abast de la revelació dels fets del novembre de 2020. Realment va ser un autèntic daltabaix a la meva vida. Després anirem aquell dia a la comissaria, però per seguir una mica cronològicament el llibre, quan tenen 60 anys s'instal·len a la casa de la Valclusa, a ulls de tothom són una parella inseparable, no? Amb 3 fills, amb nets. Vostè escriu literalment, una família com la que havia somiat sempre. Però llavors vostè comença a tenir problemes de salut i es passa anys de metge en metge sense que li sàpiguin diagnosticar quina malaltia té. Ens ho pot explicar una mica com va ser aquest procés? És cert que quan ens vam instal·lar a Masan l'1 de març de 2013, tot semblava anar sobre rodes. Estàvem molt contents perquè havíem triat un lloc, Vauclusa, al sud de França, on es viu molt bé
i sobretot per a mi era una manera també de poder acollir els meus fills i els meus nets durant les vacances. Per tant, sembla que sigui la casa de la felicitat cada vegada que els nets venen a casa nostra. En aquella època jo deia a casa nostra. I aleshores comencen episodis d'absències. És a dir, em desperto al matí sense recordar en absolut que vaig sopar, no recordo ni haver-me posat el pijama, no recordo haver-me rentat les dents i això em fa que em plantegi què passa, perquè en general tinc una memòria excel·lent. Així que al principi penso que és cansament i tampoc no m'hi faig mala sang, però aquests episodis es repeteixen i aleshores començo a dir al senyor Pelicó que hi ha alguna cosa que no rutlla i li dic, saps què? Crec que hauria d'anar a veure un neuròleg. I ell em diu, però per què? Jo estic segur que no passa res, no t'amoïnes per res, preocuparàs els fills per res. I penso, potser té raó, però també penso en la malaltia de la meva mare, que va morir d'un tumor cerebral, i em dic que potser pateixo la mateixa malaltia i que potser el desenllaç també és a prop per mi. I aleshores començo a consultar primer un neuròleg acompanyada del senyor Pelicot i ell em rep i em diu, però senyora, què la porta a aquesta consulta? I li dic, doncs miri, penso que potser pateixo Alzheimer. I ell em diu, em tranquil·litza immediatament, em diu, si tingués aquesta malaltia no m'estaria fent aquesta pregunta. I si pensa en qualsevol ictus cerebral, tranquil·la, no en tindria cap, i em fa les proves habituals, s'adona que tot va bé, però jo no estic gens tranquil·la perquè sento que alguna cosa no va bé. Les absències es repeteixen, dic al senyor Pelicot que cal que faci un escàner perquè, bé, m'espero que m'anunciïn una mala notícia, em faig les proves i em diuen que res, que tot va bé, que no es detecta res. Tot, senyora, tranquil·la, tot va bé. I jo penso, o bé m'estic tornant boja o bé hi ha alguna cosa que realment no rutlla. Per tant, consulto una segona neuròloga que ni tan sols obre l'expedient ni mira l'escàner. Em diu, miri, jo el que veig és que vostè està com molt angoixada, molt ansiosa. Li receptaré melatonina magistral i bé, no serveix de res, les absències continuen i acabo parlant amb el meu gendre, el marit de la meva filla, i li dic, saps què, Pierre? Crec que hi ha alguna cosa que no rutlla i no sé com avisar els meus fills, no els vull preocupar. I em diu, mira, jo conec una neuròloga, li parlaré del teu cas. Em contacta la neuròloga i em demana que expliqui què passa. I li explico que no recordo el que he fet, que fins i tot tinc por quan agafo el tren per anar a cuidar els meus nets a prop de París, perquè tinc por de no baixar a l'estació correcta i això m'angoixa. I hi ha angoixa, sí, però no només hi ha angoixa, em fa por el que li pugui passar al meu cervell. I aleshores ella avisa el meu gendre i li diu, saps què, la sogra, en aquell moment jo tenia aproximadament 66 anys, presenta tots els símptomes de l'Alzheimer. I, clar, què fas amb tot això? Què fas amb tot això si no esperar envellir i esperar que la malaltia segueixi el seu curs? Consulto també ginecòlegs perquè tinc problemes ginecològics i passa el mateix, ningú no investiga més. Em diuen, senyora, sí, té una infecció al coll d'úter, li receptaré uns òvuls i tot això passa, s'allarga, les absències continuen i jo continuo preocupant-me fins aquell 2 de novembre de 2020 quan descobreixo els fets. I aleshores entenc que les absències estan relacionades amb la submissió química que m'administrava el senyor Pellicot. Eren 3 comprimits de 2,5 de Temesta, és a dir, 7,5. Ell sabia que no s'havien de superar els 8 mil·ligrams perquè si no la meva vida corria perill i també em donava zolpidem, un somnífer molt potent, un relaxant també muscular perquè el meu cos estigués completament relaxat mentre aquests homes em violaven. Per tant, de metge en metge durant 10 anys on ningú no va pronunciar aquest diagnòstic correcte i va ser el 2 de novembre de 2020 quan descobreixo l'abast dels fets, l'horror dels fets. I la meva filla, la nit del 2 al 3 de novembre, em truca i em diu, mama, les teves absències, ara entenc millor el què? I així va ser com va anar. I aquell dia clau, el 2 de novembre, els abusos havien començat el 2011, però vostè no ho sap fins al 2020, i aquell 2 de novembre, al matí, vostè acompanya el senyor Pelicot a la comissaria perquè un parell de mesos abans l'havien enxampat
gravant per sota de les faldilles a unes dones en el supermercat local. És en una reunió amb el sotsbrigadier Paguet, que apareix en el llibre, quan de cop el seu món, com ens deia, es capgira d'una manera brutal. Com recorda aquell dia i aquella conversa, sobretot amb el sotsbrigadier, no? Bé, primer vull dir que dono les gràcies al sotsbrigadier Pere i al vigilant de Carpentras quan van sorprendre el senyor Pelicot perquè em van salvar la vida. Si no hi hagués hagut la intervenció d'aquell vigilant i la perseverança del sotsbrigadier Pere, crec que el senyor Pelicot mai no hauria estat detingut i jo no seria aquí amb vosaltres avui. Quan arribo a la comissaria aquell 2 de novembre, el senyor Perret rep primer el senyor Pelicot perquè ell ja ha descobert tots els vídeos, ha descobert tot, però jo naturalment en aquell moment no sé res de res. El senyor Pelicot puja primer perquè el despatx del senyor Perret és al primer pis, passa una mitja hora i ell em rep poc després. No veig el senyor Pelicot al despatx i penso que vol comprovar si el senyor Pelicot m'ha anunciat que havia filmat sota les faldilles de les dones i l'interrogatori es desenvolupa d'una manera molt estranya. Primer m'he de presentar, definir la meva identitat, definir el meu marit, em diu com definiria el seu marit i li dic, escolti, un home considerat amable, no tinc cap problema i sobretot mai no m'ha fet cap mala passada. I aleshores en la seva mirada m'adono que hi ha alguna cosa que no va bé, no entenc què passa, em demana si rebem amics, com passen els nostres vespres, i jo li dic, escolti, normal, com tothom, crec, i em pregunta sobretot si practiquem intercanvis de parelles, al swinging, i en aquell moment el miro aterroritzada i li dic, però de cap manera, i dic, però per què aquestes preguntes? No acabo de veure on vol anar a parar. Hem de saber que en aquell moment estem en època Covid i em demana que em torni a posar la mascareta perquè estic assegura a una certa distància del seu escriptori i me la torno a posar i em diu, sap què, senyora Pelicot, li denuncia alguna cosa que no li agradarà i en aquell moment em començo a trobar malament, però no imagino en absolut què m'anunciarà. Em diu, acostis, veu aquesta pila, li mostraré algunes fotos. Primera fotografia, em pregunta si em reconec a les fotografies. Jo no reconeixia en absolut aquella dona que estava disfressada, totalment desarticulada, sense consciència, sense ànima, amb un individu estirat al seu costat que jo no conec. I em pregunta, és vostè en aquesta foto? I li dic, no, esclar que no sóc jo. Segona foto, igual, un altre individu que no conec. I aleshores em diu, miri senyora Pelicot, hem escorcollat casa seva i aquesta és la seva habitació i aquesta és la seva tauleta de nit. Em poso les ulleres i efectivament reconec la meva habitació, però em costa reconèixer aquella dona que no té consciència, com una mort al seu llit. I crec que en aquell moment passa el que la psicòloga em va explicar després, el meu cervell fa una dissociació, és a dir, jo ni escolto ni sento, estic absolutament en estat de xoc i trigo temps a adonar-me'n. Em van acompanyar a casa i 5 o 6 hores després vaig trucar a una amiga i aleshores pronuncio per primera vegada la paraula violació. Li dic, t'he d'anunciar una notícia terrible, Dominic m'ha violat, m'ha fet violar per 53 homes, perquè en aquell moment eren 53 individus, i va ser realment una detonació. La meva vida es va aturar aquell dia, la meva vida va quedar totalment trencada, però va ser, bé, i el pitjor, anunciar als meus fills, el període més difícil de la meva vida. Aquesta commoció, en aquesta trucada a la seva amiga li diu també, tinc la sensació de sentir-me bruta, contaminada, també traïda. És una barreja d'impressions que són impossibles d'assimilar. Em costa adonar-me'n, ser-ne conscient. Només hi ha la paraula violació, et sents bruta, sí, tens vergonya, només tens ganes d'aïllar-te i de desaparèixer. Jo ni tan sols volia que em veiessin de tan malament que em trobava. Tenia la sensació d'estar plena de fang. Vaig passar hores i hores sota la dutxa, no sé quantes hores, i no aconseguia desfer-me'n de tot això. Va ser un moment molt complicat i crec que les víctimes de violació es deuen sentir això en aquell moment, aquesta vergonya, necessites soledat. No tens ganes de parlar i això em va passar durant molt de temps. Al llibre hi ha un moment on explica que vostè no lluita contra la veritat. Vostè diu, lluito contra l'abisme i que té la sensació de baixar als inferns.
Després, el 6 d'octubre del 2021, és quan comença a sortir el cas a la llum pública, no? Comença a aparèixer en algun diari. Vostè llavors ja té clar que ha escrit, com ha escrit, que és una víctima des del punt de vista jurídic, però no vol ser-ho davant de la vida. Malgrat tot això que ens ha explicat, aquestes sensacions tan dures i tan difícils, vostè diu, escolti, jo davant la vida és una cosa, davant dels tribunals una altra. Sí, és cert que en aquell moment em vaig aïllar lluny dels meus fills. De fet, els meus fills em van recuperar i vaig viure aleshores 7 mesos a casa dels meus fills i vaig sentir la necessitat, perquè no és normal que una mare vagi a viure a casa dels seus fills, normalment passa a l'inrevés. Vaig necessitar aïllar-me a l'illa de Ré, on visc avui, i necessitava reconstruir-me enmig d'aquest camp de ruïnes. Necessitava saber qui era jo. Allà em vaig aïllar, però d'una manera voluntària. En aquell moment necessitava saber qui era, perquè jo havia viscut 50 anys amb el senyor Pelicó. I és veritat que quan estem fets de records, la vida... Bé, és complicat, no? Vaig necessitar molt de temps per tirar endavant i la premsa doncs, començava a parlar del cas Pelicó, però jo al meu voltant no en parlava, era com si no hagués passat. Després, a la premsa van començar a aparèixer fotografies i aleshores vaig haver de dir qui jo era, perquè la majoria de la gent creia que jo tenia una vida normal i jo no deixava veure absolutament res, però és el que explico en el llibre. Soc una persona que no comparteix el patiment ni les llàgrimes. Potser pot semblar difícil d'entendre, però jo funciono així. I també vaig voler mantenir-me dreta, ser invencible, perquè per als meus fills, si jo m'ensorrava, tot s'ensorrava. Ells estaven destruïts i calia que la seva mare pogués continuar dempeus. Per tant, bé, no sé, jo estava totalment impotent davant de la seva angoixa, però també havia d'ajudar-los a superar aquesta prova. En aquest procés que està descrivint, és per això que vostè diu, jo no vull la compassió de ningú. Sí, sóc així i encara avui segueixo funcionant així. No puc permetre que es comprengui el meu patiment. Em pertany, crec que aquest comportament el tinc des de molt jove. Quan perds la teva mare als 9 anys, bé, entens molt aviat que no ets una nena com les altres. I quan vaig veure el patiment, el dolor del meu pare, del meu germà, doncs vaig ser jo una mica qui em vaig fer càrrec i agafo aquesta pena per alleujar-los, perquè sempre he prestat molta atenció als altres. No, protegeixo en aquell moment i faig front a l'adversitat. Per tant, sí, és veritat que tinc aquesta força, crec que forma part del meu ADN i que m'ha estat transmès pels meus avis i per la meva mare. Anem al judici. Hi ha un moment abans del judici, uns mesos abans, que decideix que no vol que sigui a porta tancada. Què la fa canviar d'opinió i optar per anar al judici a cara descoberta? Em va caldre temps, em van caldre 4 anys abans de prendre aquesta decisió, perquè al principi jo volia el judici a porta tancada i no estava preparada, no tenia cap ganes d'afrontar els mitjans, la premsa ni els meus agressors, tenia por, perquè crec que aquesta por la tenen totes les víctimes i en un moment determinat, al cap de 4 anys, bé, sabia que el judici començaria el 2 de setembre, érem al mes de maig, caminava molt, també era com una teràpia, una manera de meditar per mi, i em vaig dir, mira, has de prendre una decisió important, i aleshores va ser quan vaig dir la vergonya ha de canviar de bàndol. I no sabia si arribaria fins al final amb aquesta decisió. Vaig tornar a casa, em vaig parlar amb la meva parella, que em va dir, mira, decideixis el que decideixis, jo t'acompanyaré, i vaig trucar als advocats. Naturalment es van sorprendre molt perquè sabien que jo volia el judici completament a porta tancada i em van dir, un moment, això ho canvia tot perquè s'hauran de visionar els vídeos, s'hauran de veure a la sala del tribunal i jo mai no havia vist aquests vídeos. Per tant, em van demanar que hi reflexionés, que m'assegurés que aquella decisió no era impulsiva i l'endemà al matí els vaig trucar i els vaig dir no em faig enrere, m'ho posaré al judici a porta tancada i em prepararé.
Per tant, digueu-me quan hauré de visionar els vídeos, em van deixar una mica de temps i vaig veure els vídeos acompanyada del meu advocat. Ho fèiem per videoconferència, va ser un moment molt, molt difícil, vaig haver de mirar-los, no els vaig veure tots, però em vaig veure una part molt, molt important i una vegada més vaig poder dissociar aquella dona que no tenia consciència, que no tenia ànima, amb aquells individus que es comportaven com bèsties, sense cap mena de pietat, que no deixaven de violar-me. I al cap d'una estona vam aturar la videoconferència i vaig dir a la meva parella, bé, el meu advocat es va assegurar que jo estigués bé, li vaig dir que sí, i li vaig dir a la meva parella, escolta, necessito caminar, i vaig caminar, no sé, 2 o 3 hores, ja no ho sé, i les llàgrimes vessaven, tenia aquelles imatges constantment al cap i em preguntava, però com és possible que no hi hagués cap pietat? Com em va poder fer això? Com em va poder donar a aquests individus? I em vaig dir que sí, que arribaria al final, que havien de pagar pel mal que havien fet, que arribaria fins al final, i el 2 de setembre del 2024 vaig afrontar la mirada d'aquells agressors, però també la dels advocats de la defensa, perquè quan ets víctima de violació és una doble pena, és un patiment imponent i també renunciar al judici a porta tancada era una manera de fer-ho per tot el col·lectiu, és a dir, que jo no ho feia només per mi, ho feia per totes les dones víctimes de violència sexual que no s'atrevien a denunciar, que no s'atreveixen a oposar-se al judici a porta tancada. Si jo no ho hagués fet, hauria estat un cop més un regal pels agressors. Ningú no hauria conegut els seus rostres, ningú no hauria conegut els seus noms. La vergonya havia de caure en els agressors i no a la víctima. Que l'advocada del seu marit li va dir a vostè abans de començar el judici. Li va dir literalment, no li regali res. Què va pensar quan va escoltar aquesta frase d'aquesta advocada? Bé, va venir a saludar-me i la veritat és que no sé si em va dir exactament això. Potser em va dir no els facis cap regal o potser o no li faci cap regal, no sé, vaig entendre una frase així. Tinc el dubte, no sé exactament com ho va dir, però realment els advocats de la defensa no van ser en general gaire amables ni considerats a mi. Em van humiliar. Jo era la culpable, jo era la responsable de tot el que m'havia passat i en canvi ella va ser molt elegant. Mai no va intentar humiliar-me, al contrari, va ser respectuosa amb mi. Això és bastant habitual i és una denúncia que es fa sovint i és com en aquests processos i en aquestes vistes moltes vegades els advocats el que acaben fent és intentar, voluntàriament o no, humiliar a la víctima en una situació molt dolorosa. Vostè pensava que acabaria trobant-se amb aquesta situació? És a dir, haver de respondre en un cas que era tan evident el que havia passat? No ho pensava gens. Sabia que no seria fàcil. Els meus advocats ja m'havien preparat per això, perquè crec que tampoc no s'esperaven que jo m'oposaria al judici a porta tancada. Tothom pensa que la víctima busca el judici completament tancat. Per tant, quan es va anunciar que ens hi oposàvem, quan els meus advocats es van aixecar per dir que la seva clienta s'oposava al judici a porta tancada, vaig veure la mirada dels acusats i dels... Bé, que seria complicat per mi, em van tractar de còmplice, de dona consentidora, de dona exhibicionista, de dona sospitosa. Crec que ho vaig sentir tot en aquella sala, però no vaig cedir mai. Vaig plantar cara. La diferència amb altres víctimes és que jo no vaig anar a denunciar els fets i tenia totes les proves. Em van portar totes les proves que demostraven la veritat i puc entendre que per a moltes víctimes quan no hi ha proves és la paraula d'una respecte a la paraula de l'altra és molt difícil perquè la víctima no és protegida en absolut, se la tracta de còmplice i el que vaig dir en un moment determinat quan vaig tornar a prendre la paraula davant del tribunal és això, vaig dir, sap què? Tinc la impressió que l'única culpable aquí sóc jo i tinc 51 víctimes darrere meu. Aquella manera de comportar-se era com negació, ells no reconeixien els fets. I bé, va ser un veritable calvari, però vaig tenir la sort de veure totes aquelles dones que van venir nombroses a la sala
de passos perduts, dones espanyoles també que em van donar suport i milers de cartes que vaig rebre. I al principi jo havia vingut només per 15 dies, però quan vaig veure totes aquelles dones que explicaven el seu patiment, com aquella història, la meva història feia ressò al seu patiment, em vaig sentir realment com investida d'una responsabilitat i no me'n vaig anar. Calia mantenir-nos connectades totes juntes i avui dic gràcies perquè em van donar una força extraordinària, increïble. Sola crec que no hi hauria arribat. De fet, vostè diu, dins de la sala, tot i tremolar sota la cuirassa, no? Explica, a l'arribada i a la sortida hi havia tota aquesta munió de dones esperant-la, no? Vostè explica que van ajudar-la, no?, a superar aquestes jornades. I no sé si li va cridar l'atenció que hi hagués dones d'edats tan diferents, no? Vostè va aconseguir que moltes dones que potser mai haurien anat a les portes d'un jutjat i que de totes les edats estiguessin allà, no? Allà va ser conscient ja que sense voler ser una heroïna s'estava convertint en una heroïna? No, mai no vaig prendre consciència que m'estigués convertint en una heroïna. Jo pensava que calia despertar consciències. Hi va haver una presa de consciència col·lectiva arran del judici, perquè crec que aquest procés realment va alliberar la paraula de les dones. Ja era hora que efectivament la vergonya canviés de bàndol. I no dic que això sigui un avenç definitiu. Penso que aquesta vergonya està començant a recular, però no vaig pensar que m'estigués convertint en una heroïna. Sobretot vaig pensar que calia denunciar i crec que això és el més important. Avui crec que la paraula despertadora em defineix millor perquè crec que he despertat consciències. Això és el més important. No em sento ni icona ni símbol. Sé d'on vinc, sé qui sóc. Soc una dona completament normal, una dona qualsevol que es va oposar al judici a porta tancada. Qualsevol dona ho hauria pogut fer perquè quan ets víctima dubtes moltíssim, perds la confiança en tu mateixa, però cal parlar, cal deixar-se ajudar. A més, el que em va passar, vaig consultar psiquiatres, psicòlegs, la meva família em va ajudar, els meus advocats em van preparar, em van donar suport i l'ajuda d'associacions d'ajuda a les víctimes perquè també tenia una jove que cada dia estava al meu costat i que em va ajudar molt. No t'has d'aïllar, cal parlar, cal compartir-ho amb un metge, amb una amiga, un advocat, amb la policia. Cal parlar, cal denunciar. Com més t'aïlles, més difícil és reconstruir-te. I sé que tots els judicis no són com el meu, però el fet de ser escoltada i reconeguda pot ajudar les víctimes a guarir-se, a avançar. Això és el que li van aconsellar els psicòlegs i els advocats, això de que no s'aïllés i fins i tot, com va fer, aguantés la mirada a aquests senyors que s'intentaven tapar la cara avergonyits perquè la vergonya ja havia canviat en aquella sala de bàndol? La vergonya havia canviat de bàndol en aquella sala del tribunal, però també calia plantar-los cara, perquè mira, quan tens 51 individus que diuen que no han fet res dolent, que no tenien la intenció de violar, que hi havien anat perquè es van connectar, però que era el marit qui convidava, jo el que deia és que era el judici de la vergonya i de la negació. I el que em va salvar és que finalment tots van ser reconeguts culpables i jo vaig ser reconeguda com a víctima. Allà vostè estava amb els seus fills. En un dels capítols explica que pels seus fills hi ha un moment que és impossible distingir entre el pare i l'enverinador i violador. A vostè li passa el mateix? Es pot diferenciar una cosa de l'altra? Per als meus fills és més complicat perquè ells no han triat els seus pares. Jo sí que havia triat viure amb el senyor Pelicó. Vaig fer 3 fills amb el senyor Pelicó, per tant no ocupàvem el mateix lloc. Quan em vaig oposar al judici a porta tancada, és clar que sabia la pena que li cauria al senyor Pelicó i pensava que era normal, clarament, que anés a la presó. Per als meus fills la cosa era més difícil perquè no entenien com el seu pare havia pogut fer tot el que va fer durant pràcticament 10 anys. Pels meus fills ha estat molt complicat i és cert que de vegades el patiment no uneix una família perquè és una deflagració que ho arrasa tot. Avui cadascú intenta reconstruir-se al seu ritme, a la seva manera. Tots
intentem veure què fem amb aquest fang que ens ha caigut al damunt, perquè és difícil saber què fer-ne. Jo he pogut escriure aquest llibre, que també m'ha servit de teràpia. Volia que servís d'exemple per donar força als altres, donar esperança als altres, per dir que ens podem aixecar malgrat tots els obstacles que la vida ens fa travessar. Pels meus fills, crec que avui estan en camí de reconstrucció, han llegit el llibre, això ens ha apropat, també han entès els meus mecanismes de defensa. Al principi ells pensaven que jo m'havia apartat d'ells, però en realitat era una manera de protegir-los i avui ho han entès. Diumenge seré amb la meva filla per al Dia de la Dona i això és gairebé un miracle, haver pogut reconciliar-nos i fer les paus. Molt important, molt important. Doncs sí, sí que és molt important, Giselle. Hi ha un moment també, quan vostè parla dels fills, quan parla del futur, no? De com els ha protegit, i en alguna conversa, ja ho he explicat, però m'agradaria que ho expliqués també aquí al públic, una pregunta que li faig i perquè molta gent es sorprèn. No? Vostè diu, jo vull anar a la presó a parlar amb ell perquè tinc encara preguntes a fer-li, perquè encara em deu respostes. No? Vostè entén que hi ha gent que diu, per què vol anar a la presó amb tot el que li ha fet? Què els hi contestaria? Sí, és cert que pot sorprendre algunes persones, però és la meva manera de ser, la meva manera de funcionar. Durant 5 anys i mig de procediment judicial no he parlat amb el senyor Pelicó i durant el judici tampoc, perquè jo m'adreçava al president del tribunal i tinc la intenció d'anar-lo a veure, encara no he fixat data i no ho faré ni per compassió ni per pietat, és per mirar-lo directament als ulls i preguntar-li per què ens vas trair, per què ens has fet tan mal. I avui sóc una dona forta, m'he reconstruït i jo crec que ell, en canvi, estarà en una posició de feblesa i necessito preguntar-li per què tot això i preguntar-li també què hi ha darrere de les fotografies de la seva filla. Espero que tingui l'honestedat de respondre que a la presó hagi pogut fer examen de consciència i és la meva manera també de dir-li adéu definitivament, la meva manera de reconstruir-me, acabar el camí. Hem estat parlant del seu cas, però també hem estat parlant del que són les víctimes d'agressions sexuals. És probable que moltes hagin estat molt atentes al que ha estat dient aquests dies. Estic convençuda que moltes llegiran el llibre i potser n'hi ha alguna avui a la sala. Què els hi diria? Que entenc el seu patiment, però sobretot voldria desculpabilitzar-les. Això és molt important. No són culpables ni responsables de res. Cal que puguin parlar i denunciar. És l'única manera que puguin ser escoltades i reconegudes com a víctimes. Sobretot no s'han d'aïllar. No dic que hagin de fer el que jo he fet, perquè cadascú té la seva manera de funcionar, cadascú té el seu mecanisme de defensa, però no són culpables ni responsables de res. És l'agressor qui ha de ser condemnat, no la víctima. Espero que trobin la força dins seu per fer aquest pas. És molt important per elles. Fa poc, i en aquesta conversa ha tornat a utilitzar l'expressió de reconstruir-se sobre un camp de ruïnes. No? I aquesta reconstrucció, abans ho comentava, inclou també haver-se pogut tornar a enamorar, no? Tenir una parella. Jo crec que és un missatge molt esperançador, també per a aquestes dones que puguin estar escoltant-la i que hagin seguit el seu cas, i també per persones que pensin que a vegades costa veure que a la vida hi ha un endemà. No? Vostè en aquest llibre, malgrat tot el que explica, que és duríssim, inclou missatges d'esperança. No? Era un dels propòsits del llibre també de sempre hi ha un endemà, o gairebé sempre hi ha un endemà? Sí, estic convençuda que sempre hi ha dies millors. Després de la tempesta, el sol torna a aparèixer. Jo mai no havia imaginat tornar-me a enamorar ni tan sols tenir-ne ganes després del que m'havia passat, però la vida va decidir una altra cosa. Va posar al meu camí un home amb qui compartim valors reals, referents, i que també ha passat per moments molt difícils, i crec que això ha canviat les nostres vides de tots dos, i penso que és molt important estimar i ser estimada. Per tant, aquest llibre és un missatge d'esperança, de pau i d'amor. Crec que en el moment que vivim necessitem això, és molt important. No dic que tothom hagi de fer el mateix, però pot passar a qualsevol edat. Jo avui tinc 73 anys i torno a estimar i crec que és important estimar i ser estimada.
Giselle, sabem que no li agraden les mostres efusives en públic. Ens ha dit, i ho sabem, que no vol ser considerada una heroïna, una icona, però ens permetrà que en nom del públic, i m'atreveixo a dir de totes les dones que la seguim, que li donem les gràcies, no només per haver estat avui aquí, sinó per haver contribuït de manera tan decisiva a que la seva història i el seu llibre s'hagin convertit en un exemple de determinació i, com dèiem ara també, d'esperança per a moltes. C'est un honneur d'être avec vous ce soir. Merci, Giselle. Merci a vous. Moltes gràcies a vosaltres. Merci beaucoup. Je vais vous serrer la main. Merci.